L'Ajuntament de la Ciutat d'Igualada ha resolt la convocatòria de subvencions per a estudiants de grau i postgrau universitari corresponents al curs 2019-2020, a les quals s'han destinat 135.584 euros. Es tracta d'uns ajuts amb el que es vol donar suport als estudiants de la ciutat i reconèixer el seu talent i el seu esforç a l'hora de formar-se i preparar-se pel futur. A la convocatòria d'aquest any s'hi han presentat 397 sol·licituds, 8 de les quals han estat desestimades per no complir amb els requisits establerts i la resta, 389, han estat aprovades. A diferència d'altres cursos, aquest any s'ha tingut en compte les dificultats per les quals han passat molts estudiants i famílies igualadines a causa de la crisi provocada per la Covid-19. Així, tal com establien les bases de la convocatòria, s'han prioritzat les sol·licituds presentades per persones afectades econòmicament per l'atur, l'ERTO o activitats econòmiques que han estat paralitzades durant el confinament. D'acord amb les bases i la dotació pressupostària, les beques atorgades s'han distribuït de la següent forma: 109 ajuts concedits a estudiants que han aprovat més de 59 crèdits i que han estat afectats econòmicament per la crisi sanitària, amb un import de 800 euros. 51 ajuts concedits a estudiants que han aprovat entre 30 i 59 crèdits i que han estat afectats econòmicament per la crisi sanitària, amb un import de 500 euros. 162 ajuts concedits a estudiants que han aprovat més de 59 crèdits i que no han estat afectats econòmicament per la crisi sanitària, amb un import de 112,24 euros, i finalment 67 ajuts concedits a estudiants que han aprovat entre 30 i 59 crèdits i que no han estat afectats econòmicament per la crisi sanitària, amb un import de 70,15 euros. Els estudiants a qui s'han atorgat els ajuts rebran la subvenció a mitjans o a finals del mes de gener.